Per mi la festa major representa passar-ho bé. És germanor, és bon rotllo. Molt retrobament amb tota la gent que durant l'any quasi no veus o només veus i és una hola i un adéu. Retrobar-me amb tots els companys d'escola, d'institut, inclús gent d'altres pobles que també venen i només coincideixes amb ells en festa major. I és la festa, potser, que més gent ens trobem. Hi ha el guirigall, però la festa major és la que més. Mucha armonía, conocemos todas las entidades aquí, toda la gente del pueblo viene aquí, que nos conoce también. I és tots col·laborar per fer poble, per participar de les activitats. Els concerts, retrobaments amb la gent, les alegries, la festa, anar a dormir tard. Aquests 3 dies són a tope. Ja comences i ja no pares. Fiesta mayor para nosotros pues es lo más importante del pueblo. O sea, la verdad es esa, que es lo más importante del pueblo. És brutal el que passa ara. És un canvi radical, però molt gran el canvi que hi ha de les festes majors d'abans amb ara. Se'n feien dues de festa majors i una es feia a finals d'agost i l'altra el 8 de setembre. La de Palau i la de Plegamans, o la de Plegamans i la de Palau, no sé quin era primer. Si no em vaig errar a l'any 39, l'alcalde que hi va haver, el Bartolomé Soler Rabassó, el que va fer va ser canviar el nom del poble, posar Palau de Plegamans i al mateix temps va unificar les dues festes majors dient que, havent-hi un sol poble, a més calia que hi hagués una festa major. Era que venia la família, que venien a passar el dia, el dinar, el que fos allà tots, i sortíem a fora, anàvem a missa i llavors també de vegades ens quedàvem a veure la dansa que feien. Hi havia unes cartolines així que hi havia ball de nit del dissabte, ball de tarda del dissabte, ball de nit del diumenge, espectacle. I tu anaves allà, tenies el palco, te'n donaven 6 tiquets d'aquests i cada persona anava allà i anava retallant, cada dia li anava retallant el passe. Un dels records més bons, anar amb els meus avis, que anàvem a l'Embalat o muntaven allà al costat de la plaça 11 de setembre i vèiem la trinca, en aquell moment la trinca era el 9 de març, no? Me'n recordo també uns divendres amb el Pepe Rubianes, me'n recordo en el camp de futbol aquells concerts que feien amb l'Último de la Fila, la Marta Sánchez, l'Orquestra Mondragón, tot això, clar, feien poble, tot això són records molt bons. Era de ben petita, a l'Embalat, que la nostra àvia agafava una taula i agafava el confeti i hi havia el ball del confeti. La nit del confeti a l'Embalat era com molt màgica, no? Com molt diferent aquella nit. També recordo les primeres festes majors amb les meves filles quan eren petites, anar a la festa de l'escuma. També eren moments molt divertits amb elles i ara ja de molt més cap aquí a l'espai de barraques. Sobretot el primer any que vam lograr fer les barraques. Aquell va ser era un any de molts nervis, a veure si tot sortiria bé, com respondria la gent del poble i va ser un èxit total. Però el record que tinc d'ara 2 anys, que va començar l'última sardana a vindre als geganters i fer tots la sardana última amb els geganters i veure la plaça plena, per mi va ser un goig brutal. Quan penso en festa major, em ve a la memòria la festa de l'escuma quan es feia allà on l'Hostal del Fum. Me'n recordo com molta gent, molta escuma, i era petita, potser anàvem a un brus del meu pare. Potser aquest record, també d'una manera, el vam agafar amb empalmades perquè vam incorporar aquesta festa de l'espuma ja, però a la matinada. L'empalmada, abans no era pròpiament dita l'empalmada perquè no hi havia tampoc una cosa organitzada. Érem el jovent del poble, qui volia, no anàvem ni amb grups grans, anàvem amb la teva colla d'amics, anàvem a veure sortir el sol al castell. No era ni el castell com està així, era el castell amb runes. Anàvem allà, vèiem sortir el sol i ja està, baixàvem, compràvem croissants al Turon i cap a casa, no? Això era l'empalmada que es fèiem. I va ser arrel de tot el canvi del procés i vam dir, ostres, fem una empalmada amb cara i ulls. L'empalmada neix arrel de que Vaques i Cabres ens va proposar recuperar una tradició que havia al poble antigament, que era anar a menjar síndria aquí al castell. Llavors ens ho vam proposar, nosaltres 3 vam formar aquest grupet i li vam donar el nostre toque diferent d'empalmada. Això ja fa 12-13 anys i encara que nosaltres no ho portem, doncs estem molt contentes que la gent del poble ho estigui continuant, que per moltes edicions més. Som un poble amb una quantitat d'entitats culturals, esportives, lúdiques,
que tothom fa coses. La gent per la festa major em sembla que encara aprofita més per fer les seves activitats. Una activitat o altra es fa. I llavors hi ha moltes activitats. También hacemos una actividad que sea cada año, hacemos una actividad que traemos un grupo de baile, los grupos de baile de nosotros, de la entidad, y luego también traemos un grupo de sevillanas y rumba y tal. Fer la botifarrada va ser un repte, farà ara 10 anys. El primer any va ser molts nervis i ens va anar molt bé. I ens ha anat molt bé tots aquests anys, però esperem que enguany es faci i l'entitat que ara ho farà, que ho faci més bé que nosaltres. En aquest lloc que estem avui aquí, aquí es van muntar les barraques. Els primers que van muntar barraques van ser Vaques i Cabres, van ser els Enferrats, van ser el Centre Cultural Andaluz i Iniciativa per Catalunya i el Botó. Van ser els primers que van iniciar aquest tema de les barraques aquí a Palau. I va ser llavors el 2011, el primer any que vam fer barraques. El 2012 vam crear l'entitat dels deixebles, llavors a través de Cabres i Vaques també vam crear l'entitat del ramat, que tocava amb la gralla. I va ser, no sé, com una explosió ja el 2011 d'entitats, d'activitats, i llavors ja ha sigut ja un no parar. Per mi és tot un èxit. Vull dir, va canviar radicalment 180 graus el que era la festa major, que s'havia convertit en pràcticament un negoci i 4 dies de música, a ser algo que la gent pot sentir. Tot es fa amb carinyo, tot té alma, essència. Som Palau, som així, i això és el que ens agrada i és el que reflecteix en la programació. La festa major ha canviat de manera de funcionar, de decidir. Vam començar que hi havia una comissió de festes durant molts anys, aquestes persones, que eren 10 o 12 persones, que decidien tot el que es faria a la festa major de Palau. Érem unes 10 o 12 persones i allà decidíem. L'Ajuntament ens posava al cartell el que hi havia per llogar i així, i nosaltres allà triàvem aquest i l'altre. I el 2011 es va decidir canviar una mica tot el sistema i fer partícip a totes les entitats del nostre poble. Totes les entitats que participessin a la festa major fent algun acte. Aquesta gent tenia dret a poder venir a votar i poder decidir les coses. I d'aquesta manera ho hem estat fent fins a aquest moment. Ara actualment hi ha 2 processos. Un és el participatiu de les entitats del poble i un altre que és el Mullet, que és de la part jove del poble. I entre tots després ens reunim, s'ajunta, es fa aquí un batibull, un guirigall, i surt a la festa major. Quan es va començar a fer, no ens coneixíem ningú, no coneixíem cap entitat, i al trobar-nos i preparar la festa major totes les entitats, ens hem conegut, i per mi ha sigut el que tots ens ajudem, participem i ens comuniquem molt bé. Mucha colaboración con las demás entidades también y claro, ponemos la barraca y pues nos lo pasamos muy bien. Aquest model participatiu del que es basa la Festa Major de Palau a mi personalment m'ha donat molt. De viure una festa, d'anar a una carpa, on escoltar música, a poder formar part d'ella. Tal com està ara, participa molta més gent a decidir el que volem fer per la festa major. Fa uns anys això no era així, que era una simple festa on tothom anava a ballar i prou. Ara veiem, participem, ens ho passem bé, donem les nostres idees i es compleixen.